La primera de la cua. Molt bé. La primera de la cua. Ui, mira, va, que anem així. Fins a quina hora estàs així? 5:15. 5:15? Que se va xelar el caldo? No, home, no. Estava entrant del camió. Bé, però em veig molta gent així, jo, eh? A muntó. Hauran fet caldera per tots? Sí, home, sí. Sí? Sempre de sobra. Bueno, això és senyal de festa. Encara que siguin dos racions, però sempre de sobra. Senyal de festa, eh? Sí, és el primer dia de festa. Hem a caldir-la, de categoria. Molt bé. Tu la segon. Jo la segon. La segon de la cua. Bueno, què esperes? Que t'ompliguen la... Ah, a caure de la porta, per entrar. Sí, però t'ompliran la cassoleta o què? Així dins està. Ahí? Ahí està. Bueno, sempre bona, no? Home, clar. Sempre bona. Anem a veure. Vale. Bueno, Sergio, així te veig jo en el cullerot de la mà. Anem a veure. Què aneu a fer així? Això se diu tombé de bou. Tombé de bou. O estofado de toro en castellà. Ahí estem. I quantes dosis heu fet? A 1.800. 1.800? 1.800 persones. Bueno. Això vol dir que més d'ho repetirà, no? Algunes tiques. Perquè segur que eixirà bo, no? I ahí què li fiqueu? A més del rabo, què li fiqueu? No, rabo no. Carn de bou de Lídia. És això, eh? Ah, sí? Té pataca, guisants, ceba i triguia. Molt bé. I zanahoria i carrota. O sigui que substanciós estarà la cosa, no? Per suport. Ahí estic. A més, caldé pa mullar. Ahí, molt bé. Pues bueno, anem a veure que ja apareixer que ja vull entrar la gent. Molt bé, que van a tirar cua. Ai, ai. Bueno, Toni, anava a començar les festes i no podia anar a començar millor, eh? Participació de la gent, sobretot. No podia... Perquè això és un esdeveniment de germanor, eh? I així participa molta gent, no, Toni? Així, a nivell del sopar, hi ha 1.800 racions de sopar, 1.300 persones sopen així, hi ha que muntar taules, beguda, picoteo pa la gent, però sobretot, veure... Així la gent que a les 6 de l'esplai estava fent cola, per si acas. Bueno, jo crec que la sua que portes vol dir que jo crec que ni en l'organització de la teua boda
havies patit tant com un dia com avui. Patit en el bon sentit de la paraula, no? No, mira, tots els anys l'acte del sopar és un dels que marquen el punt de que estàs content o no estàs content. I per què? Perquè dona molta feina, molta organització. És a dir, el preparar taules separades perquè cada un se senten els amics, per 1.300 persones, i el fet de que tingues que preveure les taules, la beguda, el refresc, els olives, tot això és una faena. A gust, eh? A gust, però és una faena que te fa agarrar suor. Mira, té, ja cocinant a fer cavallons, eh? Pues sí. Però bueno, ara anem a gaudir del tombet este, que segur que estos homes el faran espectacular. Home, és el de tots els anys, espero que... Home, l'any passat ja se l'han menjat. Sí, sí, sí. Molt bé. Anem a veure, no? Molt bé. Pues, espero que la gent gaudisca de la festa i del playback que va acompanyar... Ah, sí, que ja havia l'escenari ple. En acabar el sopar n'hi haurà un playback que tots els anys arrastra molta gent. Avui aprofitem el sopar perquè els xiquets que actuen encara tinguin més espectadors. Avui acabarem tard. Sí. Bueno, que t'ho passes bé, Dalí. Igualment, que disfruteu. Gràcies. Vale. Voleu rifa? És a 1 euro. Quantes? Quantes? 1 euro. Quantes coses tindré que fer? Vos dos? Gràcies. Bueno, ja esteu veient que estic jugant a la rifa. Què rifeu? Què rifeu? Un dinar en el Pecat en la Vall de dilluns a divendres. Però, i un collar de plata. Però el dinar és de Pecat o de què? Ah, no ho sé, no ho sé. 5.888. Tenim el resultat i els dos bingos són correctes. Ole! Thank you.
Pisando tierra y perseguido por favor de lo que sé. Y sé que se me fue la mano, pero era ya tarde, muy tarde. Grito herido, no, uno que está ya en mil pedazos, uno que cae en el olvido. Inútil, pequeño y perdido, grito no, no, tan fuerte y tan desesperado, tan grande, solitario y vencido. Inútil, pequeño y perdido, grito no, no. Oscura como siempre posibilidad de darle vida a nada, lo que muere para siempre muerto está. Y duele tanto echar de menos, quise ser Gulliver y nunca fui Gulliver. Y grito herido, no, uno que estalla en mil pedazos, uno que cae en el olvido. Inútil, pequeño y perdido, grito no, no, tan fuerte y tan desesperado, tan grande, solitario y vencido. Inútil, pequeño y perdido, grito no, no, perdido mi último amigo. Tot el món que puja a aquest escenari se mereix un fort aplaudiment per tot l'esforç que fem, però jo vull demanar un fort aplaudiment per a este home que mai en la seva vida ha cantat i ho ha fet per la seva filla. Gràcies.
Que yo no estoy ya.